En la reunió que hem mantingut amb la plataforma antifracking hem reafirmat la nostra postura contrària a aquest sistema d'extracció d'hidrocarbús altament perillós per a les persones i per al medi ambient. Ens podem trobar amb una nova versió d'un càstor. Si tira davant el projecte de Montero Energy veurem com els especuladors financers s'enduen els guanys econòmics i ens deixen el futur de les comarques de Castelló hipotecat amb una destrossa mediambiental que tindrà repercussió en la salut de les persones i de l'economia local durant dècades. Mentre, trobem que la consellera Boneix manté un silenci còmplice com si no fos obligació seva a defensar el patrimoni natural dels valencians i valencianes.